Hem de fer Si vídeo. sents calor, ara t'has d'aguantar, eh? M'aguanto. Si fa calor. Potser que fa sauna. Aquí dins. Ja érem pollets. Vale, ja ho tenim. Una vegada més, Ja era hora. Una vegada més, tio. Sí, home. Ja era hora. Mos han sortit més pels blancs, ho saps? Sí? No, que me'ls veig. Això és de les 3, tio. No, com de les 3, jo que em faig vell, No, home, no, ets molt jove encara. 26 anys tinc, 26 anys. 26, eh? Recalquem-ho, no? Perquè hi ha gent que potser pensarà que... 26 anys, eh? 26. Començo a tindre en 30 i encara soc adolescent, jo, Madre mia, estàs a lluny. D'aquí als 30. Són 4. No queda molt, Dia a dia, Dia a dia. 3 anys i mig me queden, Dia a dia estan de viure, Dia a dia, Sí, i oco hora a hora. Igual t'aixeques de matí bon rotllo i encara, pam, cap bussonet. Te donen la notícia i estàs tot el dia malament. Sí. Hora a hora. Sí. Vale. S'han de valorar aquests moments, també. S'han de valorar. S'han de valorar. A veure, Bueno. quin cap me fas? Ei, no deixarem llarguet. Sí, ja. De cara a l'hivern, sí. Saps per què? M'agradaria llarguet. Per què? Perquè em diuen que m'hi sembla molt a un futbolista. A Qui quin? li porta així llarguet? Un que juga en un equip molt bo i que m'agradaria tindre per al Barça. Ui. A qui li sembla? Julián Diuen, Álvarez. Molt bé. Delante centro. L'hem de fitxar. La porta. Si t'arriba este vídeo, fitxem a Julián Álvarez. Per favor. Per a quan Lewandowski d'aquí 5 anys encara, no d'aquí un any, però bé, no el jubiléssim. Està a punt. Està a punt. A punt, però No me'l carreguem, nosaltres. Lewandowski se retirarà quan voldrà. Molt bé, quan voldrà. Com Messi i Cristiano. Però important, este noi és molt bo. Ho ha dit Minguella. Minguella és un home, un periodista. Que també patina. Una miqueta. Patina una miquetita. L'oncle Minguella. Sí. Què va dir? Haaland, quan jugava a la Dortmund, deia bueno, però Haaland està sobrevalorat. A bon fa els gols, Haaland. A bon fa gols. A bon. I mira l'ara. I mira l'ara Andassà. No, però prefereixo Julián, Jo també. Per al Barça, Julián. Sí. Home, tio. Un jugadorazo, Sí. És com Haaland, és com Harry Kane, però en 100 quilos menys, Hi ha un jugador del Chelsea que m'agrada. Caicedo. L'has tocat, Home. Com ho saps? Home. Aquest jugador el fitxaria jo, Este és un estil Makelele, de l'època del Madrid. Un canter, Un canter. Sempre, el Chelsea sempre n'ha tingut un. Sí, però és que este jugador t'aporta molt, t'aporta lo de 3 jugadors. Sí. Saps? Al Barça li aniria bé també un jugador, que és Marc Bernal, quan se recuperarà. És ell. És que Omar Bernal ho veig més com un Busquets. Sí, però és luchador, és físic, és trompada, és Marc collisió, és passe de gol. Marc Bernal ho tot. és més intel·ligència. La gran intel·ligència. Ara Perquè està és com lentet, li falta jugar, Sí, m'agrada, el vaig veure, li faltava ritme. li falta ritme, però ja arribarà, Que arribarà, que aquestes recuperacions tarden en arribar, Molt. És com tu les morenes, Com fa que et van operar? El dia 16 de juny. 16 de juny, i encara ara... Ara ja està quasi. Però Està fa una setmana encara es queixava. Però, i espera quan vindrà el canvi de temps? Són 5 mesos, no que ha vingut el canvi de temps. S'arrupix. S'arrupix. D'estiu calor, no és bo, i d'hivern Però has encara d'anar menys. al lavabo, I t'has de rentar-te, fred, bé, calefactoret, perquè fa fred, allò Claro. enjaga, no, sí. Ai, constipadets. Claro. Ara tu lo ritme no el perds, No, No l'has perdut, no, jo ja puc fer-me mal que el ritme no el perdo, Pensa que m'he fet mal de totes les maneres. Perquè no I m'ha tocat treballar en el peu dalt del taulell. M'ha tocat fer tot. Mira, jo ara... Espera't, ara quan apaga el Ara apaga el secador, Déu li donem la explico. forma, un momentet, Dóna-li la forma. perquè nosaltres ho fem això parlant. Mira Julián, mira-la Julián. Visualitza'l. Visualitzem el Julián. Julián Álvarez. Joan Garcia. Oh, Joan Garcia. i de la terra. Espera't. Rafinha. I Rafinha... Coco Rafinha. Rafinha, Coco Rafinha lo bo que és. quan aprengue català, és un mes, Saps per què És d'aquí baix, Rafinha, li ha costat molt arribar a Rafinha? Sí. Rafinha fa uns anys no jugava ni a... Està bon, però I a poc van escalant, i ara resulta que és la garra, ell te pot treure un 7 Sí. i et treu un 7 i mig. Sí, Llavors és un 10 d'un altre, hi ha gent que pot treure un 10 i treu 7, doncs no em serveix. Treballador. Este pot treure un 7 i en treu un 10, perquè dona més del que ell pot. I això està molt bé. És el triomf de la classe obrera, això, Pues sí,
Sí, senyor. Va ser obrera, tio. Sí, Rafinha, Gerard Martín. Què Gerard Martín? Ui, Gerard Martín de central que m'ha agradat. Oh! I ho veig jo a començament de temporada. De central m'agrada perquè té bona sortida. Se'n va anar Íñigo i dic, la solució és Gerardet. Hòstia, La ho vas solució veure? és Gerard- Ho vaig veure, ho vaig veure. I la gent se m'enfodia. Mira, 2 partits. Veia si un altre Molta central gent ho ha no fet millor. confiava en Gerard i jo vaig veure que si Flick podia donar-li un vot de confiança és perquè havia vist alguna cosa, perquè aquest home és molt bo, Claro, per a mi, tio. I bueno, l'únic que trobo que li falta enguany a este Barça és l'actitud de l'any passat. Si ells tinguessin Sí, la gana en tranquil. quilla i això, i les lesions també mos han Tranquil, fet que mal. això arribarà ja. Ara ve Nadal, Matarem l'Oval, i a la tia Pepa li donarem un tall. I al maig, Copa, Lliga i Champions, tot. Sí, això no ho sabia, però veus, ara ja ho ha dit ell. Home, no mos passéssim. Però... No, que sí. Però que, sí. que està escrit. L'altre dia pensava... Està escrit que guanyarem el tercer triplet. Farem un triplet de triplets. Olà. Està escrit a les escritures. L'altre dia vaig pensar que el Barça sempre ha tingut inicis de Lliga crítics. Un va ser el canvi el primer mandat de la porta que va vindre Ronaldinho. Sí. Havien de fitxar Beckham. I estàvem, a la primera volta, al gener, estàvem a 18 punts del Madrid. El líder era el València. No, líder Madrid, segon València. I nosaltres tercers, però a 18 punts, o quarts. I fitxem a Davids. Te'n recordes de Davids? Sí, home, claro. I vam veure què necessitava el Barça. I a partir d'aquí és quan van reconstruir el mig del camp, en tot això va vindre la remuntada del Barça, però vam quedar segons, el Madrid va quedar tercer i va guanyar la Lliga el València, company. I a partir d'aquí és quan fitxem l'any següent a Deco, a Eto'o, i llavors ja guanyem Espectacle. al camp del Arsenal contra Henry la primera Champions de la primera Champions del 92. O sigui que, ole, el Barça, quin munt de remuntadetes ha fet, eh? Sí, senyor, bueno, i en Koeman, que a Xavi lo tienen molt infravalorada, Que en Koeman anàvem descents Koeman o ho va tindre molt dotzents. difícil. Va agarrar l'impàs de l'arruïnamenta del Barça. Dotzents, en Depay com a màxima referència. Ui. I va arribar Xavi i va dir, fitxa'm a l'oncle, este. Ui. I fitxa'm a l'altre. Ui. I si dismen este... Xavi va ser l'inici de tot això. I ara doncs, ell ho ha lligat, com una paella. Claro. Xavi va comprar els ingredients i ara aquest home doncs, ho està... A Xavi li faltava el caràcter. El caràcter que té som. Però et dic, el millor fitxatge que ha fet aquest home és Rafinha. Perquè Rafinha se n'anava anar i anàvem a portar a Nico. Claro. I resulta que de portar a Nico se revela, que ho vam veure el primer gol que va fer, Claro. i es va vengar, va celebrar el gol d'una manera que va dir a Nico volíeu portar, doncs sí, jo estic aquí. Claro. I resulta que este jugador no és que sigui millor que Nico, és diferent, doncs treballa molt, que és el que necessita el Barça. Jo a Rafinha és d'aquests jugadors que l'hem de vendre quan li roten ell la gana, tio. Claro. Que se'n va ell com no se n'era mai este. Este és culer. Company. Claro. Però és que la putada és esta, no el podem vendre, que Este ho sent. este és d'aquí ja, este és d'aquí baix ja, I el més impressionant de tot este Barça, que és d'aquí, que dius que és d'aquí, que l'altre dia vam jugar en 9 catalans. Que bo. 8 de la cantera. Bueno, Gerard Martín s'ha de fitxar per al filial, però per a mi, quan ja s'arriba al filial, doncs ja formes part també d'una ensenyança del Barça en aquell any t'ensenyen com se pot jugar i per què i com se pot arribar. Sí, no, està clar. Però tu saps el que són 9 titulars catalans, Claro, Això ho El fa Barça, tio, el màxim nivell. el Bilbao, i va fitxant de l'Osasuna, i va fitxant d'aquí. El màxim nivell, però clar, el Bilbao on està? Però I el mai, Barça pot, on està? però mai pot guanyar lligues, i el Barça està guanyant lligues en aquests jugadors. Claro. Això ho va dir Xavi Claro. Torres ahir. I encara te veus equips d'aquí baix que puguen agafar a xiquets d'aquí del poble d'ells, se'n van a fitxar a Tarragona i tot això, com te quedes? Te quedes així. I el Barça, ale, 9 catalans. Sí. No, home, però si el Barça tingués a diners, tinc clar que això no hagués passat, No, claro, però... Això passa sempre i quan el Barça, però com és que- està arruïnat, doncs aprofiten Claro. i el que fan és jugar amb gent de cantera i ja està. Això Però és que les crisis Ai, que bé li han són anat al Barça, oportunitats. Al Barça li ha anat Li ha anat molt bé. superbé. També t'ho dic. Està pobre. Ara els que vindran ho tindran molt difícil perquè tots els que han són de 18, de 9, 20, 22 Claro. anys. El que vingui ha de remar, però Però un garbo. en garbo. De casa, parlo de casa. I de fora ja no t'hi digo. Ha de ser un gran jugador com Julián Álvarez. Per exemple, Exacte. que ho té tot. Este té totes les partitures Julián Álvarez, un de la sinfonia, totes. Caicedo, Home, este no crec que vingui. un Enzo Fernández... Jo crec que el que han de fer és recuperar Marc Bernal. Si recuperem a Sí, no, està clar. tenim un Lo que Caicedo en tinguéssim a Busquets. casa, lo que tinguem a casa no n'és en I encara se forma. coneixen el joc.
coneixent el passe, les desmarcades, una persona que ve de fora a entendre el joc del Barça, mira Rashford, provet, és boníssim, però li costa molt desmarcar-se, moure's entre línies, això Rafinha és un crac. Sí, sí. Rafinha és un crac i és un exemple clar del que s'ha de fer. I a De Jong també se li ha de dir el que se li ha de dir, i a Araujo... No, De Jong fora. Araujo. 3 ja, tio. Orujo, sí, sí. Orujo. 3 ja, tio. 3. Va, que està bé, contra el Paris Saint-Germain. Sí. I guanyàvem. Guanyàvem en Xavi i van perdre. Per 2 gols, En Flick per no, 2 gols en d'avantatge. En Flick no haguéssim perdut aquest partit. No. Què t'he dit? De l'actitud que tenien l'any passat, no l'altre, Això estem parlant de l'any passat. L'actitud que hi havia... Ara està malament, Araujo, ara, mentalment? Araujo ara està malament i diu que té una gastroenteritis. No, això l'excusa que fiquen tots els Quan se troben malament, calla, posa-nos aquestes cosetes, diuen. No vull dir, tampoc és excusa que imagina que sigui veritat i que es cague potes per avall, provet, del mateix que Anguelo. També pot ser, saps? Del mateix que Anguelo de fallar-la 3 vegades. Doncs ja veus. I De Jong, tio... A mi, si parlem de De Jong, me'l carregaré, provet. Sí. I no vull. Deixem-lo estar. Deixem-ho estar. Parlem de Fa coses... 6 anys... Parlem d'altres desgràcies. Fa 6 anys que es parla de De Jong. Fora De Jong. Nosaltres necessitem joc fàcil i ràpid, i l'únic que pot abusar de la pilota és Pedri. Parlant de desgràcies, m'han d'operar del guixal del seny. Te'n recordes que vaig vindre l'última vegada, em fa mal el guixal, no sé què? Doncs m'han d'operar, m'han de treure els 2 guixals. Per què? Perquè los tinc ja a la mandíbula directa. I m'emosseu la geniva. I s'acumula menys allí, se m'infecta, i em fa mal. I aparatos què? I m'apreta les Para que dents de t'obrin baix. els dents i tot això. A més de llevar-los. És que t'explico una cosa que no ho sap molta gent, i ho vaig veure l'altre dia. Diuen que els guixals del seny estan connectats en la sensibilitat, per aquí passen molts de nervis. Sí. Vale. Jo me'ls he tret. Jo era molt sensible i ara trobo que soc més sensible de com me'ls vaig traure. Llavors me peguen... Més sensible. Si te'ls traus, que sàpigues que pots arribar a aflorar una mica la sensibilitat i ser més... Ser més sensible. Més sensible. I no és bonic. Sí, però tant no. si tu ja ho ets, no és tant. T'ho dic perquè si no ets molt sensible, doncs si ja ets sensible, ves entent-ho, perquè et diuen que toca, per aquí passen moltes determinacions nervioses, és lògic, no cal inventar-nos res, i diu que estos 2 últims estan creats... Exploraré més, això. Sí, estan creats per a equilibrar aquestes sensacions. Doncs vols que et digui una cosa? Jo me'ls he llevat els 2 estos. Millor, perquè com que el Barça enguany guanyarà la Champions, ja m'aniria bé ser més sensible. Jo estava parlant molt en sèrio i m'he sorprès. Ah, no? De debò? Que així ens haurien d'agarrar els guixals de seny, aquesta gent. Sí. Los haurien d'arrencar aquí, Araujo, que sensibilitza i a De Jong, no? És un animalot, Sí, perquè De Jong és tan gelat i tan nòrdic que no se n'entera. No. Ell no sap si van en ell fan un centre, parlarem un segon de Jong. Fan un centre a l'altra banda, ell està aquí, ha de cobrir el lateral esquerre o a l'interior. Xec! I se'n va mirant la pilota. Sí. Deixa passar la pilota. I quan se'n dona compte li ho passen a ell i ell mira, li arriba i fa gol. Bé, mirar. Mirar s'ha d'aprendre molt. Encara la controla i fa el mateix. Una bicicleteta. Que la tècnica... I ante envia la pilota a detrás del central, un passe recte. No, ell te diu... No fa passes en profunditat? Ell qui lo fàcil. I diu, li ho passaré aquí. No, se gira, se'n va. No, allà no, va, te ho dono aquí. És com allò que anem a comprar una samarreta, no posaré homes i dones. Homes també ho fem. Ve amb una samarreta. No, saps què? Anem a veure l'altra botiga, l'altra samarreta, perquè així, si en trobo una altra millor, i peguen 60 voltes per a comprar-se aquella primera, doncs De Jong, Zara, Bresca, tot 10 voltes, mano. De Jong. Arribem en un puesto, Ara ja està, ja havíem parlat de De Jong, Ja està. No vull parlar més. Ets molt bo, ets molt tècnic, ets guapo, rubiet, bé. Però necessitem Busquets, necessitem Marc Bernal. Mira, fica el braç. Caicedo. Mira. Sang a les venes! Per exemple, ara ja puc traure'm sang perquè els copets m'han alterat les venes. T'he pegat fort, Tranquil, que estic fort. Porto el tatuatge maé aquí, en reforços. Si t'arribo a pegar l'altre, t'hagués fet més mal. Xec. Que bo. No em canvies de tema que t'estava contant. Que a veure, que pensa que mos emboliquem, que nosaltres som parladors. Vaig anar, he anat, però claro, això sap Déu quan s'emetrà, el vídeo a fer-me un tac a Tortosa. I diràs, com pot ser, aquestes coses me les trobo jo? Justament jo,
un regal que et dona la vida és això, que m'he trobat. Doncs vaig a ficar la targeta sanitària per la maquineta. I et van dir que és eines? No. Ah! No, però quasi. Esta seria una bona I sorpresa, em trobo, també. i em trobo un home queixant-se que, claro, que el sistema sanitari tot està malament, no sé què, que no li detectava la targeta. Igual que les entrades del Barça. Sí, que no li detectava la targeta, no sé què, no sé quantos, i queixant-se, i una dona i diu, escolta, diu, és que aquí, per què no prova de ficar la targeta sanitària en comptes de la targeta de crèdit? Robert! De massa tecnologia. Perdoneu, però no passa res. La targeta de la Passa caixa. res. Passa res, però veig... Mare... Però és que lo fort, Sí. és que jo l'estava veient que ficava Visa i jo dic això, és que en la targeta de crèdit també te ho detecten, m'ho he cregut jo i tot, Va ser un pensament de gent gran. m'ho he cregut jo De i gent tot, gran. que anava bé. Va ser un pensament de gent gran. Mare que bo. Bueno. Però bé. D'errors nosaltres també en tindrem d'aquí 25 anys o Sí. 30 quan sortiran els cotxes voladors i quan sortirà tot això. No, però més que error, ha sigut despiste. Ha sigut despiste d'aquell. Mos hagués pogut passar qualsevol. Sí. Però l'altre dia vaig anar a treure amb sang jo, xec. Més bé. A veure, he tingut males experiències en les tregudes de sang, però l'altre dia vaig agarrar la dona. La tècnica número 1. La Busquets. Quina extracció de sang més bona, fill. Extracció. Difícil, Extracció. Difícil que t'extraguin. Extracció. Sang, també, No, home, no el vaig notar res, tio. No? És la primera vegada que noto que no em treuen sang. I ara també ho fan molt bé, que abans te'n clavaven l'agulla d'una agulla a una altra i... No, ara treuen un cablet Tot en palomita. en palometes. Abans t'agafaven la L'agulla, xeringa, allí t'enroscaven. Espera't que escarrem una mica. Este bracet està a punt d'arribar a la UBI. Porta-la tres. Porta-la tres. Poca broma, Està roget. Que això no és violència, això és del carinyo. No, ja ho sé, que no això sé sí. què fer-te, Mos transmitim no sé què esta fer-te. xalera. Ara a nosaltres que mos falta... Mos falten piscolabis d'estos dels cotxets. Sí. Tiradores de cervesa. Sí. T'agradaria Això he de ficar-la parlar. Ja he parlat en uns que han a Tortosa. D'arrufats, els arrufats de Tortosa que veien cafè i tot el rotllo d'este. Mos paguen per el vídeo? No, però estem arribarà fent arribarà la cafetera, que ja ho he parlat. Sí? Me vol posar una cafetera aquí, sí? Ja vindrà. Arrufat. Sí, ben cafè natural, no? Sí, aràbica, no? Vinga, full i dale. Bueno, jo no n'entenc massa d'això, però a mi me'l porta, ja, i jo xalo. Sí. I així faràs cafè aquí? Si puc, sí. Molt bé. Sense abús. Molt bé, caro. Perquè allà on és el cafè terrer, massa no pots treballar, saps? Claro, imagina't aquí tots encaferats. Sí, no, la gent ja s'apanyarà, sóc jo. Ara, nerviosets, tampoc m'interessa que m'entrenin. Claro. Tiles, demana-li tiles, herbes... Sí, infusions... Mari mandràgores d'anquelles... Manzanilles... Claro. Sí, Bueno, bé, està bé. sí. Bueno, a poc a poc anirem... I un tirador, doncs sí, home. Sí, un tiradoret. Me se faria un bar aquí, me se faria un bar. No pot ser. Saps mai, aproveita, que va anar al metge una vegada. I li van donar cervesa? Bueno, un munt de vegades. No. Ah, al metge? Cervesa un munt de vegades. Ojalà. Quin metge és este? Des-meu. Va anar a l'ambulatori a Tortosa i trau el paperet i no en tenia el que posava el paperet perquè ficava que l'havia de visitar el doctor Sotano i va anar a preguntar a on estava el doctor Sotano i li van dir que no, que això és que la visita era al sòtano. I ella buscant... No, per favor. Sí o no? Això que li va passar, dius, a te? Home, ja. No pot ser. La dels vídeos. Però és que aquí més li pot passar, aproveita. Vaig jo. Tanqueu la Mare, porta. ha caigut el quadro. Ara el posarem al puesto. I intenteu no cridar. I avui, Això no és decoració, Això no és decoració. Quan he anat a l'ambulatori he vist que la visita era al sòtano i m'ha vingut el pensament això, de maia. Ostres. El doctor Sotano. N'hi havia un altre, ara no me'n recordo, així, estil així. Estava bé. Bueno, això ha sigut avui maestria, no ha sigut una tallada de cabell, saps? Què vol dir? Maestria vol dir que venim d'un cabell molt curt de l'estiu i aquí el que s'ha de fer és un retoc sutil
Molt bé. On vaig creixent i necessites més la tècnica que no pas llevar pèl. Molt bé. Una tècnica de tercera generació. Mon iaio, mon pare, i és tisora pinta, tisora pinteta. Molt bé. Sí. Llavors, claro, això va creixent, però no podem deixar créixer el logo tampoc. No, s'ha d'anar retocant. Com les moreres, s'han d'anar eslimenant. S'han d'anar eslimenant cada any, si no, a l'any següent no t'aclararies de feina. Molt bé, perden forma, Sí. cauen pel seu propi pes. Pues sí. Sí. Sí, se despengen. La morera, tio. La morera és una gran invenció perquè entre elles les pots lligar i aquestes rames que estan despenjades les poses amunt i l'any següent se fan rama més doble i creen sombra. I van lligant moreres entre moreres, inclús he vist moreres baix i fer arribar rames als balcons de dalt. I llavors quan a l'estiu surt el sol que toca, la morera, les rames van per allà. Això està davant del de Rull, ho veuràs. I estava l'antiga botiga Rull. Cats es llemenen a l'hivern i d'esta manera també Entra el sol. Que entra el solet, molt bé. Ara, fot feina també, Sí, faenita, però... No, has de tindre remolquet d'aquells de l'Oliva... No, van vindre aquells de Carlos de Jardins, el llical nostre, i mos ho van fer. També. En no res, en motosserretes van fer pim-pam. També. Mira, el mateix rato que estàs tu tallant el cabell, en menys i tot. Van fer clac. No, home, és que porten molt bon material. Sí, jo els he vist. I s'ho amorren pim-pam, en compressoret, en unes pincetes i van tallant... Sí. El bo d'això és que pots crear la forma que tu vols. Sí. I entra el sol a l'estiu, a l'hivern, que tu dius. Molt bé. Sí. Nosaltres volíem ficar... La gent d'aquí baix era sàvia. Volíem ficar una pèrgola per als cotxes i això de la sombra i vam dir, calla, no. Plantarem 4 moreres. Tot, la sombra... I vam anar a fotre-les en permís, un puesto... Però això no, això te les vas anar a prestar-les. Les vas agafar prestades. Un puesto, sabeu que és un puesto, és una finca de 10. Se'n riu molt. 10, mos veuen ara, la gent ja... Vídeo! I que han passat els urbanets i tot. Com els urbanets? Mos han fet cares i tot. Sí? Home, caro, no ho has vist? Estava concentrat tallant la paret. I si no diran que són, a veure si fiquen en problemes. Tothom mira, Sí, Ara veuen esta càmera aquí, tio. Sí. Esta càmera, aquestes llums que poses tu, poses unes llums aquí terribles. Era un puesto, una finca, que es veu que del vent i tot això estava descuidada i hi havia les llavors volaven per allí, els moixoners i això, i hi havia arbres de tot tipus i allò estava descuidat. I mon iaio, que és viu, els vells, els que són rurals, van i es fiquen a mirar sempre, miren, peguen voltes pel poble i miren. I quan tenia la aigua i veia un puesto que havia... Perquè ell anava espaetet en l'aigua, anava espaetet al 5 per hora, llavors ho pots veure tot. Anava allí, però claro, ells no esperaven a preguntar. Ells són proactius. Vaig en la llengua allí i si de camí me trobo l'amo i li puc preguntar... Al moment. Al moment. No allò d'una setmana en temps. No, agafaré l'herba. Saps com si diu això? Normalment ho agafava en temps, però no s'esperava tampoc, saps? Quan passen s'agafen. Exacte. Ja anava a la llengua i veia herba. Que bo. Ara no tinc la llengua i passava per llevant i veia les moreres en aquelles. Avui van allí i diu, hem d'anar, que hi ha unes moreres xocotetes, recint nascudes, i les agafarem en un momentet i les plantarem. Moreres aquestes se feien la mà, saps? Vale. Sí, no, eren grossetes. Se feien la mà pel mono, saben el que vol dir? Perquè, clar... Sí, home, claro, és universal, fer-se la mà. Fer-se la mà, home. Home, depèn, els valencians diuen... A fer la mà. Ves a fer la mà, que no vol dir fer-se la mà. No? No. Què vol dir? Anar a fer la mà és una altra cosa. No és veritat! Sí, no és... A València es diu com aquí. Anar a fer la mà i nosaltres diem... No, una cosa és ves a fer-te la mà i l'altra és ves a fer la mà. Això significa una altra cosa que és a fer la mà. És l'expressió, però ja ha passat a ser que no es deu... Ara no me'n recordo quin és l'origen, però a mi em segueix en valenciana i això m'ho dirà. Ves a fer la mà. Joan Saborar. Joan Saborar. Si jo saps, Joan, ja pots aquí escriure per baix. Claro, home. Entens o no? Ves a fer la mà. Al ventre. El ventre. Com us farteu en estos pics colabis, tu i ell, xiquet, d'amagat. I com que som influencers, ho direm tot de vegades. Tot de vegades, manes, els cotxes no. Sí, ara ves a les hamburgueses d'ell que te clavarà... Home, però és bona, m'han dit, I fa tot el show flipping, No hem de mirar el preu, hem de mirar la qualitat i el que oferim. El que oferix. Ell oferix molt bona qualitat i encaten l'amor. En amor que ho fa, tio. L'amor. Mentre fa l'hamburguesa te tira algun piropó.
Ell és piropere, és bo. Sí, diu... És bo. Diu, això, ¿Y dónde mira, gentes? això de la carnisseria, ixa de Masdenverge. El Va pa molt per allí, va molt per allí. és un pa que no sé què, però l'ingredient més especial Eixe ha estat és el carinyo que li he posat per a tu. para todos vosotros. Para con vosaltres. Para todos vosotros. Diuen, Què? caga en la mar. Jo t'ho xure que jo demà vinc així i trenquem Que el sistema. estic vivint en Masdenverge. I per què viu allí? Home, suposo perquè és més barat tot, no? Home, igual té la resposeta, no? No, No? no. No vols dir? No vull parlar d'aquest tema. Home, és que fer cap d'on és ell? No vull parlar Allí... de pego. No es pot parlar d'això. No es pot parlar. Si parlar si Berti diu que no vol parlar... de no les es pot intimitats dels homes. No, es pot no, parlar, xtec, si no, ell, però igual ell explica coses amb confiança i tot això, doncs no... Va. Que no li costa res explicar-ho, eh? Sí. Que no li costa res. Claro, jo, Però molt ja de no mas de parlaré. marge, molt de mas de merge, molt de... per allí. Festes... Pensa que Masdenverge és un puesto clau, també, eh? Està propet. Està al puesto de tot. Està al mig. propet del Canal d'Ulldecona i a propet de Tortosa, Tivenys i tot això. Tot això... Està, claro, és un punt Embarca de tot. pont entre Montsià i Baix-Ebre. Masdenverge. Sí. Passa tothom per allí. Claro. Hi ha una farmàcia allí que... Saps quina I és? semàforos. Allí. I uns semàforos, eh? Semàforos, Sí, hi ha eh? semàforos i farmàcia, company. Que és bonic. A mi aquests poblets m'agraden molt. Sí. Tu saps lo tranquil·la que està la gent? Encara tenen un camp de futbol, que vagi un camp de pataques. No, però, ja tenen el camp de futbol ells. Que era d'herba, abans? Sí. Ara, ho és, herba d'esta claro, que... Ho és d'herba d'esta així, que fa D'esta... muntanyetes. Sí. Claro, que igual ho aprofita per jugar a futbol com per Sí. anar en motos de gros. Guaita. Estàs- Claro, home. Està bé. Com lo Palau Sant Jordi. Està bé, S'aprofita tot. Està al mig, ell està al centre, allò es centrifiquen. Està bé. El sistema. Home, acabes enfangats. Que aquí si vas a una Rosal no acabes enfangat o què? I bé que vas allí a la polla i... Que a mi m'agradava jugar així. Claro. Au, ja t'ho he dit. Estos camps Claro. sintètics, tots són lesions de creuats i tots són lesions de tot això. I ara estan fets malbé. I allí rellissaves i no t'enganxaves, m'entens? Estan fets malbé tots ara, estos? Jo t'ho dic en sèrio, jo he jugat en césped natural i he jugat en césped artificial. I l'artificial quan està nou és una passada, claro. Però s'ha de regar. És una passada per als que ne saben de jugar a futbol. S'hauria de Que saben de jugar a regar i futbol. tot. Sí. Los de césped natural i quan ve temporades que plou, vent i tot això beneficia als mediocrets. Els mediocrets com jo i tu, nosaltres. i allò Com mos nosaltres. sortia el vikingo de dins. Érem els millors. Jo era els petits, jo era el millor del partit. Jo per això m'agrada Rafinha, ho saps? Claro. I perquè Perquè és un el jugador... triomf de la classe obrera. Ho dona tot, i ho dona tot, Ah, ho dona que guai. tot. Sí, senyor. Home, Rafinha, Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs bueno, que això està molt afinat perquè, claro, ara portes molt de pèl aquí dalt, saps? Sí. I el que he fet ha sigut deixar-te el flequillo, Molt una bé. mica més llarguet. En català d'allà dalt se diria el serrell. El serrell. A Camarles se diu la franja. Serrell, això que a la Gilmaria diuen el serrell? El serrell també pot ser així, que ho diguin editat a Maria. No ho sé. És que dius d'allà dalt? No, d'allà dalt de Barcelona. Ah, vale, em pensava que és del poble. Dic-me si t'he tingut. Com tu fas bitllets per allí, tot això d'Endesa Lo i serrell. d'esta. És bonica, serrell, Lo serrell és bonica. Lo serrell. I trobo, la podríem utilitzar més. Lo serrell. No és menys que digués el serrell. El serrell. Sisplau, el serrell. Lo serrell! Lo serrell. Això és de... És De la serra. De la serra. De la serra. De la serra. Lo serrell. Ai, que guai, que no sabem cap xafarderia, Hi ha no? tantes paraules que... Hi ha que d'haure alguna xafarderia, home, no pot ser. Alguna xafarderia del poble. Algo d'haure, home. Pot ser, home. No se sap res, ara, No. No, últimament està molt... Jo el que penso molt és en la gent xafardera. Que no tenen que informació últimament, No, me fa gràcia la gent aquella que diu de jo no vull dir res. Mare, però ho dic tot. Però que sàpigues... Jo no. A mi, mira, a mi me tienen lligat. Jo no vull dir res. Però que sàpigues... Ja, i passa el part, però... I te la rea, però I te doblada. la rea Més doblada. que el que et vol dir. Sí. Perquè s'ha engegat, no et vull dir, no et vull dir, però... Dius, anem a fer el xafarder i t'explica quatre tonteries i que no vol dir res, Te ho explica tot. ell no vol dir res i el veus patir què? No vol dir res, no. Però que sàpigues. I ho saps. Ja fa rato, no, ja fa rato que ho saps, lo veus de 2 hores a llum. Sí. Perquè, a veure, no tots sabem los fallos que tenim, ho saps? No mos agrada dir que mos diguen, saps? Sí. Però sempre hi ha una personita que ella fa fallets i no se ho veu i ho ha de dir tot, també. Sí. O I ja no et diuen... m'han xerrat una cosa però no te la puc dir. No pot, me la diràs. Li pegues una estiradeta de cable Bo. i el gat. Entra el gat. Xerra-me... Que no li ho he de dir a ningú, jo. Amb busteria. No li ho he de dir a ningú, no poc.
Hamsters. Sí. Allà anem a dir hamsters. Però, escolta'm, la musteria alimenta, I en això de la IA... Que en això de la IA és el màxim, les amusteries que hi ha. Que mos ho van creure tot. Un mono que cavalcava una àguila, vaig veure l'altre dia. Sí. No ho vaig creure? Sí, no, i encara un altre, un goril·la estirant una corda en un exèrcit, i això... el mono actuant com una persona. No el mono, el goril·la, saps? No, al final... Bueno, abans miraves i te sorprenies el que ves. I ara has de mirar i ja n'entendo a veure si és IA o no és IA. Tot és IA, quasi bé. Sí. No em fio de res. Ara la gent, com ho sap que el que estem fent aquí no és IA? I que no som uns impostors aquí. Que no som uns impostors. La gent del poble, vale, però la gent de fora, algú d'Estats Units, de Canadà que m'ho està veient ara, com ho sap? Perquè ara tampoc mos entendran parlar. Però vols dir que mos veurà algú de Canadà? Sí. Algú que estigui d'aquí, allà. Sí que ara a l'Instagram hi ha una opció que t'envia per tot el món? No, te tradueix automàticament. L'altre dia un vídeo meu al For All Training en Grico i me va traduir el portuguès i l'anglès. Você, fala portuguès. I al final ell m'ha dit, diu, collons, i ho va traduir com, caramba. Sí. Està el vídeo. I com si diu collons en portuguès? Caramba. Caramba, no és collons, Sí, què t'ha paregut la putada que m'ha fet este? Qui és este? Lo de la dansa. Que se n'ha anat a Tortosa. No sé res, jo d'això. Tu no has vist lo de Deltebre Dansa? Sí, lo de la Lapsa, m'havia entès, no sabia res. No, lo de la Lapsa no. Home, escolta'm, és que, a veure, també t'he de dir que ell va iniciar-ho allí. Sí. Llavors d'això van vindre una mica fortets, en innovació de personalitat. Direm, per no ofendre ningú, innovació de personalitat vol dir que igual mos venen per aquí baix i van vindre a estil com si anessin caminant, com si fossin zombis, se van donant a vendre així, encara resulta que han sigut un espectacle. I clar, jo crec que això quan ho van veure Tortosa fa 20 anys no tenien tanta obertura com ara. Ara s'han obert molt, i ara ja han dit, 20 anys allà baix, has estat bé, però si tornes, què passaria? Però la gent no està contenta. Home, clar, la gent no està mai contenta en una decisió. No, però està presa, esta decisió. Tu me parles de Rafinha, ara em parles tu de Rafinha. Està presa. Això m'ha passat amb Ronaldo. Si ara Rafinha diu, escolteu, jo he estat bé aquí al Barça, me'n vull anar a jugar al meu país perquè vull guanyar, ara, el nivell que estem i el nivell que està Rafinha... Mos donaria pel CES. Mos donaria pel CES. I la gent no estaria contenta? El CES és lo cool. No CES Fàbregas, CES de CES. CES de... De CESet. Sí, la gent no estaria contenta. I hi ha gent que no està contenta per això. Ja està. A partir d'aquí, opinions que siguin. Te dic la meva opinió? Al Barça li ha passat sempre això. Te dic la meva opinió? No jugues bons. Mira el Barça. Abans de Messi. No, el Barça se li va Messi. Se li va qualsevol jugador. Mare, estem en crisi, no podem... Cantera. Competim o no competim? Ara trobes que competirem? Per això m'estàs dient això, que seguirà el Deltebre Dansa, seguirà sense aquest home? Ara el Deltebre Dansa se n'ha anat aquest home. Aquí queden 8. Però potser s'omplirà... I aquí tenim gent autèntica també. M'entens? Aquí hi ha un llegat que ha de continuar. Sí, però i com lo fas continuar? Això s'ha de mirar bé, Perquè, clar, hi havia molt de nivell, Aquí hi havia nivell de mundial. Molt de diner. Mundial. I han acabat la gent del poble, tio, la gent del poble. Tu saps la gent que deixava les cases, que deixava locals i vianda... Saps? Aquí hi ha molt de... Sí. Però bueno, a Tortosa també ho faran, això. Aquí està la cosa. Jo no és tant de dir, mare, que és un traïdor, que no sé què, no, és normal. No, perquè no, és un traïdor, estan pintats aquí. Nadie es profeta en su tierra, a ell lo van desterrar para que fer lo del Deltebre Dansa aquí. Això són paraules més dures, jo ho he dit molt suavet. No, sí, és veritat. Jo ho he dit molt suavet. És veritat, i ara ell ha tingut l'oportunitat d'anar-se'n allí, una cosa que no crec que creguen tant com aquí baix, els d'allà no crec que creguen tant. Ara ja creuen una miqueta més. Ara creuen, però claro, ja per començar allò ja no durarà 20 dies, com durava aquí. Durarà menys. Això és que no hi ha tanta confiança. Però claro, està a casa d'ell. 15 dies durava. No, 15 dies. Ja en dura 4 o 5 ja allà. Mare... Sí, durarà això. Claro, ho concentraran i fan les 2 hores. Perquè no saben com anirà, I llavors és quieto. Vale, ara 4 i després 6, i després 8, i encara 24. És un preu que ell ha de pagar per fer-ho això a la seva localitat. Però trobo que aquí potser havíem arribat al nostre punt de
Aquí és de una altra Conlloga. cosa, també. Ja trobo que en Roberto Olivan ja Més val s'havia arribat... Sí, Més val deixar-ho aquí dalt. sí. És com quan inicia setmana, és com Més quan... val morir com un heroi que viure el suficient temps com para convertir-te en villano. Collons, Vale? sec, però Villano tampoc. No, perquè... No, me refereixo... Ja t'entenc, tu que sé la frase. Si ara hagués estat 10 anys més, que ara aquests últims anys han anat una mica de Sí, capa caiguda, jo no vull dir tampoc això. ell hagués arroplegat el ruc, potser, hagués dit, és que la gent, jo què sé, un exemple, no? Algú de dir, se frustra i dir, la gent del Tebre no, no té cultura, que no em ve veure el de Tebre dansa. Pues no. No, jo crec Ho deixem que aquí dalt. som, t'explico, 20 anys, 11.000... Paulinho. Mos va deixar aquí dalt. Paulinho. Ronaldo, Logort, Ronaldo. un any. Romario. Íñigo Martínez. Ai, Íñigo Martínez, per Oh! favor, que mos has fet. Però bueno, és un any. Llavors, quan tu ja fa 15 anys que tens a Messi, te dol i dius, xec, Messi, tio, però... Ja, bueno, dius, bueno, ara he viscut 15 anys. Doncs pues això és el mateix. Hem tingut el Messi, ha portat gent de per tot el món, d'aquí, d'allà, Sí. artistassos, ha fet cursos, ha ensenyat, ha portat un nivell al poble, com va dir l'altre dia Lluís. Sí. Llavors, jo penso Sap mal, sap mal. Sap mal, però trobo que si ell ha decidit això és perquè ha vist i ha olorat també que aquí estava una mica més ja descafeinat l'eufòria. També et dic que, clar, el poble són 12.000 habitants i en 20 anys ja has tingut temps de veure moltes que quasi bé, doncs el dia del circ, No cansa mai, no cansa Clar, mai. no, Anava no. cada dia, Tots els dies? Sí, sí, Vaig, a veure-ho, totes les nits. Jo no, jo ara al tindre la xiquita i això, mos ha limitat en la son, i ja feia 2 anys que no podíem anar. Vai. Però jo era un fan número 1 del Tebre Dansa. Sí, i he xalat molt, sí, sí. I hem ballat en esta gent, i esta gent són molt liberals, molt autèntics, esta gent, saps? Molt del 0 coma, molt de la proximitat, molt de carinyo, ganes de fer-ho bo, tio, Sí. saps? No sé. Bé, No passa res. ja està, hem arribat a la fi, Sí, 20 sí. anys d'alt nivell, sabem que el nostre poble ho ha apoyat moltíssim, això, Sí. li hem donat llum, li hem donat perquè com va començar en 2 gradetes tristes i va començar molt suau, allí al centre cívic, allí al centre cívic, bueno, a l'institut acampaven tots allí fora, després vam veure que no podia ser això i que, bueno, Més gran, sí. Bueno, ara ja està. bé. I ara què faries tu, Què faries al poble, tu? Home, ells diuen que volen... Bueno, no, ells no ho sé, això, Jo tinc un pensament de que si es volgués aprofitar sí que es podria fer doncs, la setmana... Jo què sé, és que és molt difícil tot això, has de tindre molta estiramenta i has d'estirar gent per crear un circ. Sí. I este xic estira gent de per tot el món i el que li anava bé era els que venien a fer cursos, els que venien... Encara la gent, quanta gent entrava? Entrava, omplien el circ, no s'omplia sempre, a vegades sí, a vegades no. En els diners no els feien les entrades. Exacte. Els diners els feia en els que venen a fer els cursos, com si diguéssim. Sí. Saps? I l'Ajuntament també ajuda al seu, també. Home, l'Ajuntament ha ajudat a les carpes, ha ajudat claro, que t'he dit que va arribar de zero i un apoyo així, a vegades, t'explico. Claro. Tornem al tema del Barça. Que pesats som, avui en el Barça. estem al Barça, Però és que el Barça, el sistema Cruyff és sistema Cruyff. Ara pot entrar un altre i fer un altre sistema i serà el sistema Cruyff, serà el sistema que teníem, molt difícil pot ser. Te faig una comparativa. Està el sistema Barça, el sistema Madrid, els diners lo fan en les entrades, després està el sistema Oporto, el sistema Ajax, el sistema Sevilla, que et fitxen a 4 replegats per 2 duros, I tenen un bon entrenador. los fan bons, No es fan bons, tenen un bon entrenador, creu-me. Un bon entrenador. Hi ha un bon entrenador detrás de tot això. i els venen per un munt de diners. L'Elx Si convé, si convé que lo Sevilla, que les entrades gratis, si convé. Si convé que els diners Home, los fan no. en los... Vols No, ja ho dir? sé, és més exagerat això. Més Més massa. exagerat, però ja m'has entès. Sí, familiaritzen i creen afició i creen tot això. Sí, els diners ho fan per una altra banda. Més, saps? Això és el mateix del Tebre Dansa. Passa fato? Passa fato? No. No! Però és que has Te dit... n'estàs anant, Home, però és que has Te dit... n'estàs anant i me fas quedar malament a mi. Ara se pensaven que estic atacant Al Sevilla perquè passa fato. a Sevilla i Roberto Oliván. Home, No, jo a Roberto Oliván no he dit res. home, no, però... Ja m'has entès. Sí. Los diners ho fan els estrangers. Sí. No en les entrades. Home, No, les entrades no valen 4 o 5 euros, no? No sé com valien, Claro. preus simbòlics. Molt bé. Doncs veus, ara el que han fet és no tocar-lo de davant. I la ibuïdat, toca-te'l, sisplau, si pots.
M'agreix-la. Bé? Que Ben xalo. m'agreixadet? Que xalo. A veure, foto. Foto? Espill. Ara vinc. Ara vinc en espill. Ara t'has de posar, a veure, no et mogues d'aquí? Mira l'espill tu, allà. Arribes? No ho No veuràs. em veig, no em veig. No ho veuràs. Però allà on t'has de mirar així. Ara el que han fet ha sigut, veus? Deixar el fliquillo, llevar bony. Llevar bony perquè ara ja et ve en molts... Bonyet. No et veuràs més ja. Però està bé. Sí. No m'he volgut passar, curt. Ho veig, He ho veig. fet patilletes, collet, Sí, com no, un no, tàper que sí. fet. I a partir d'aquí... Me veig a la discoteca. Sí, sí. Me veig. Tocant-me així el pèl, Sí, com has sí, fet ara. sí. L'Oreal. Sí. Perquè jo lo valgo. A càmera lenta em veig. Me veig a càmera lenta. L'última cosa, a veure. He vist una sombreta aquí. No et mogues, Quieto. Relaxa la cara. Una miqueta de pau mental. Ves tu. I aquí també. M'agrada molt el que fas en uns iaos. Sí? Sí. Els vídeos. Ja fa dies que t'ho dic, t'ho vaig dir, i t'explico que els iaos s'han de viure. Jo estic tan orgullós, mira, allí detrás els tenim. El vídeo seu Muniaio, que és el fundador de tot això, i Maea, que era el pilar de Muniaio. I Maea, pues, si li havia de portar el menjar a la peluqueria, li ho portava, i nosaltres ens hem criat molt en un ambient molt familiar, saps? Maea, sobretot la clientela, no sé, ens han passat uns valors molt bons, no? I quan veig el que facin els iaos, m'agrada perquè això ho he fet jo també. I cuinant ells, i anar a ajudar-los a l'hort, i el que sigui. La compra. I això, a part de que els fas una mica de burla, però els dones vida. Sí, No regiries més. No regiries més, ja està bé. Sí. En la nocilla taea, tu n'hi ha l'anguila. La gent xala de veure això. Veu la innocència, també. I encara quan tu n'hi ha et diu... Ajuden a valorar. Albert, prou, que t'ha vist de bo, ja. Claro. La gent Me n'aniré. los veu pel carrer i els veu diferent, perquè els valora més, Sí. saps? Els valora només d'una altra manera. Sí. Ja els veu més, Sí. saps? No? O sigui, més què? Els veu més què? Més pròxims? Sí, els propers. Aquí, més propers. Sí, Més propers. Un momentet que t'estiraré 2 o 3 pelets que tens llarguets Sí, perfa. a la sella. Perquè quan comencen a sortir pelets llarguets ja és que el 3 està a prop. Me sents? Què vol dir el 3? No, 30. Sossega't, Oh. Ui, vaya pals. Vaya pèls. Vaya pals de llum. No, que és normal que et Pals de tregui. llum, diu. Això és depilació extrema. Veus? Joana, m'ho trobo amb més carinyo, tu fas així més poc suc. Perquè jo, claro, jo encarinyo a la meva dona. El carinyo a la meva dona. A tu, en tractar-te bé i no fer-te mal, Vale, compi. Ja tenia fet jo, tu que de pèl eren seves. Va, a veure, està una mica roget, però Sí. el tatuatge ho aguanta tot. Va, és tatuatge, Fan així, estàs així. Ho has vist? Mare! Ara, Qui és? pilla-la. Va, home, un dia Ara que sí. arribes ara, que és el moment Va. clau. Este és el que està al mig. gravant? Muniaio, ell i jo. Esteu gravant. I de què parleu? Oh, De quin tema parleu? de Un tots. munt de coses. No hem parlat de tots. Avui... Del Barça i Del del Barça. Tebre Dansa. Tria tu. Avui ha sigut el Barça i el Tebre Dansa. A mi m'estimo parlar del Barça. Del Barça? Sí, perquè de dansa i està, doncs, me penso que... Tu estàs més negre, t'has quedat més S'ha negre. enfadat, ell s'ha enfadat? Eh? T'has enfadat en això, tu? Jo? En el Tebre Dansa, dir, hòstia, quina llàstima que se'n va o no se'n va. No. Jo trobo que sempre hi ha un principi i un final. Molt bé. Que Doncs el veus, final ha sigut hem arribat així. Molt bé. Tots arribem a despedir. Bueno, us he tallat, potser? No, m'ha Estem tallat acabant. ell, el cabell me l'ha Tu no tallat. talles mai, ets mon pare. No tens... Este és mon pare. Vull dir, ara el veureu... Mostra't a càmera, home. Aquí. Mon pare i Muniaio detrás. Mos ajudarà Muniaio detrás, mon pare. a despedir-nos del vídeo. Sí? Mira, Bueno, mos despedim. Mos despedim. Gràcies per ensenyar-me tot el que m'has ensenyat i així poder-li fer a Albert el que li fem. vale. Molt agraït. Gràcies. Adéu-siau. Adiós. Adéu.